Bona nit. Compte enrere per les festes de Nadal. A Terrassa, aquests dies ja s'ha començat a instal·lar el tradicional enllumenat, una il·luminació que s'estrenarà el proper 30 de novembre i que enguany arribarà amb força novetats. Com sempre a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. La Nova Jascaba ha acollit aquest diumenge la segona festa del voluntariat. Amb aquest acte, la coordinadora de voluntariat d'entitats terrassenques ha volgut reconèixer la tasca més anònima dels voluntaris. L'obra Totes les Làgrimes ha guanyat el primer concurs de relats contra la violència masclista convocat per l'Ajuntament. Aquest divendres s'ha presentat el llibre Les altres realidades, que recull les 10 històries finalistes. Els Minyons han celebrat la seva diada aixecant el 5 de 9, però sense poder descarregar-lo en una jornada passada per aigua, on els Malves també han carregat un 3 de 9. El Terrassa Futbol Club torna a zona de play-off i ho fa tot i perdre aquest diumenge per 2-1 al camp del Cornellà, un altre dels favorits a l'ascens. El gran gol de Gallar, que ja en porta 5 aquesta temporada, va ser contrarrestat pels dos dels del Baix Llobregat, tot i que van jugar amb un home menys durant la segona meitat. La jornada d'aquest dilluns passa també per repassar la jornada d'hoquei herba, amb el primer punt que cedeix la Gara aquesta temporada, i també parlarem de waterpolo. Indignació a les files de l'equip femení del Club Natació Terrassa amb la parella arbitral, clau en l'empat final davant el Saragossa. Doncs Terrassa estrenarà enguany nou enllumenat de Nadal. Per aquestes festes, als carrers lluiran més colors i també més motius nadalencs. L'estrena oficial de la decoració serà el proper 30 de novembre. Fugir del blanc i del blau i apostar per diferents colors i motius diversos. Aquestes són les característiques dels llums de Nadal que il·luminaran els carrers del centre i dels barris a partir del proper 30 de novembre. Aprofitant la inauguració del pessebre oficial, també es farà l'encesa simbòlica d'aquest enllumenat especial. L'Ajuntament va convocar un concurs públic fa alguns mesos per escollir la il·luminació. Tots els eixos comercials van valorar les propostes i van optar per l'empresa Ictio Blachere. Cada zona comptarà amb garlandes de formes i colors diversos seleccionades pràcticament a la carta que s'estan acabant d'instal·lar. El pressupost era de 75.000 euros, com l'any passat, però l'empresa l'ha rebaixat en 12.600 euros. Per aquest motiu, la decoració costarà en aquesta ocasió a les arques públiques 62.300 euros. L'Ajuntament assumeix tota la despesa, tant de consum com d'instal·lació, de l'enllumenat de Nadal, perquè creiem que és una manera de donar suport al comerç en dies que el consum es pot, diguem-ne, augmentar una mica. I, en definitiva, també per tenir aquella ciutat que ens agrada tenir, aquella ciutat atractiva, també per la gent que ens vingui de fora, que, en definitiva, el que fa això és també promoure i generar economia. L'objectiu és que aquesta decoració nadalenca faci la ciutat més atractiva durant aquestes dates i dinamitzi el consum. Continuen activades les alertes per vent i pluja a tot Catalunya. A Terrassa, l'aigua ha caigut amb intensitat avui i al llarg de tot el cap de setmana. Les precipitacions han omplert les rieres i han provocat incidents a molts punts de la comarca. A Terrassa, però, cap de gravetat. El telèfon 112 ha rebut un total de 26 trucades des de la ciutat. Malgrat tot, Protecció Civil demana molta precaució a la població, sobretot en totes aquelles activitats que es facin a l'aire lliure. I, en canvi, a Sabadell s'han registrat incidents més importants. 92 persones han estat evacuades de casa seva. Són els residents de 3 blocs de pisos que han patit acumulació d'aigua i també filtracions per tot l'edifici. Les fortes pluges d'aquest cap de setmana han tingut una especial incidència a Sabadell. Diumenge es van haver de desallotjar 92 persones a causa de les filtracions d'aigua que es van produir a les escales 46 i 48 de la Ronda Santa Maria i el número 97 del carrer de l'Església Romànica. La majoria dels veïns afectats han pogut reallotjar a casa de familiars i amics. 13 han estat allotjats per l'Ajuntament a un hotel de la ciutat. Aquestes imatges són d'aquest dilluns a la tarda i corresponen a un dels pisos de la Ronda Santa Maria. Com es pot veure, totes les estances estaven negades amb un dit d'aigua i a cada habitació hi havia un forat per on s'anava escolant la pluja, algun d'ells de considerable dimensió. Sense llum, els veïns han hagut de treure els mobles i retirar totes les pertinences possibles.
En aquests moments, els tècnics estan treballant per aturar les filtracions i valorar els danys causats als immobles, sobretot als quadres elèctrics. Segons les condicions de cadascun dels habitatges, alguns dels afectats podran tornar avui mateix a casa seva. La Policia Municipal de Sabadell ha instal·lat un dispositiu d'urgència fix a la zona afectada que es mantindrà a les 24 hores mentre sigui necessari. Doncs, malgrat la pluja, Sabadell ha organitzat la segona edició de la Fira Comerç. Prop de 100.000 persones han visitat el Saló al llarg d'aquest cap de setmana. Hi han participat 57 expositors de diferents sectors, des del tèxtil a assegurances o també alimentació. A més de l'activitat comercial, s'han organitzat propostes d'oci i d'entreteniment. Els visitants a la fira també han pogut gaudir de diferents tallers i, a més, s'han sortejat 10 vals de compra de 100 euros entre els assistents al certamen. Es tracta de recolzar el comerç de la ciutat, que és un dels principals elements de cohesió de Sabadell, d'activitat econòmica, de generació de llocs de treball, de generar vida, d'estructurar ciutat, i el comerç, com és ben sabut, doncs és una de les principals activitats de referència de Sabadell, no només pels seus ciutadans, sinó respecte a la pròpia comarca. Aquest diumenge s'ha fet la Festa del Voluntariat a Terrassa, un certamen organitzat per la Coordinadora d'Entitats Terrassenques, una forma de reconèixer la feina voluntària i desinteressada de moltes persones. La Coordinadora del Voluntariat d'Entitats Terrassenques ha celebrat aquest diumenge la segona Festa del Voluntariat de la ciutat. Ho ha fet a la nova Jascaba i ha servit per reconèixer la tasca més anònima dels voluntaris que treballen dia a dia a les entitats. Reconeixement al voluntariat, però voluntariat de base, o sigui, no la persona que és coneguda, que forma part de l'equip gestor, o sigui, de les entitats, sinó la voluntari de base, aquell que fa doncs una tasca continuada i silenciosa, que realment és la suma de varis com aquests que es pot portar a terme el voluntariat. La festa ha inclòs el lliurament del primer premi Voluntariat de Terrassa. Quatre candidats finalistes han optat aquest guardó, que finalment ha recaigut en la figura de Mèrida Iglesias, voluntària que fa més anys que està vinculada a Prodis, a la secció de bàsquet del Club Esportiu, des de l'any 1995. L'acte ha comptat amb la presència del president de Justícia i Pau, Arcadi Oliveres, que ha fet una crida a no oblidar els problemes del Tercer Món. El voluntariat de la cooperació amb el Tercer Món. Sembla que ara l'hàgim oblidat una mica, perquè certament els problemes de casa nostra sembla que ens tapen aquells que segueixen existint. I atenció, que segueixen existint més greus que quan ens dedicàvem fa 20 anys i, per tant, no els hem d'oblidar gens ni mica. I els hem oblidat. Ens hem de seguir preocupant de la cooperació, de la solidaritat, d'allò que en dèiem el 07, d'allò que en dèiem l'evolució del deute, de tots aquests elements. És bàsic. La banda sonora de la festa ha anat a càrrec del trompetista Josep Maria Ferràs i de la cantautora terrassenca Aida Strings. Dels 5 euros que costava l'entrada, un s'ha destinat al Rebost de Terrassa. Més coses. Els expliquem ara que Felisa Bisbal ha guanyat el primer concurs de relats contra la violència masclista. Ho ha fet amb l'obra Totes les làgrimes. Al certamen, organitzat per l'Ajuntament de Terrassa, s'han presentat prop de 50 treballs literaris. L'obra Totes les làgrimes, de Felisa Bisbal de Castelló, ha estat la guanyadora del primer concurs de relats contra la violència masclista convocat per les polítiques de gènere de l'Ajuntament. Aquest divendres a la tarda a la Biblioteca Central s'ha presentat el llibre editat per Hades, que sota el títol genèric Les otres realidades és un recull de les 10 històries finalistes. En aquest primer concurs s'hi han presentat unes 50 obres procedents de tot Espanya. El Pou és un altre dels relats finalistes escrita per Sònia Guillén de Viladecavalls. La terrassenca Carmen Fernández també ha estat seleccionada pel seu testimoni Mi Universo Roto, una història real sobre la situació de la dona en la República del Congo. Aquesta primera convocatòria de relats forma part de la campanya en contra de la violència masclista Tu també pots aturar-la, que impulsa l'Ajuntament. Pensem que cal treballar en la sensibilització i la prevenció per tal d'evitar conductes violentes i promoure nous models de relació més igualitaris. Han de passar encara moltes pàgines i moltes coses perquè arribem a un final feliç, el final que ens mereixem tots i totes, el de la conquesta de la plena igualtat entre gèneres, el de la plena dignitat de la dona.
Totes les finalistes han expressat la necessitat de l'educació en la igualtat per evitar la repetició de conductes violentes. Aquest any a tot l'estat han mort 44 dones i 5 nens per violència domèstica. Canviem de tema i marxem ara fins a Santa Perpètua. I és que els treballadors de Panrico han dit no al preacord entre la direcció i el sindicat UGT. Així ho han decidit en la votació celebrada aquest matí a la planta de la companyia. Un cop els treballadors de la resta de centres de Panrico a l'Estat ja ha votat majoritàriament a favor del preacord de l'ERO subscrit entre UGT i la direcció, ara ha estat el torn de la plantilla de la fàbrica de dònuts i bollicaos a Santa Perpètua, que ho ha fet entre ahir diumenge i aquest dilluns al matí. Porque no estamos de acuerdo con el preacuerdo que ha firmado la mayoría de UGT en Madrid en las negociaciones, porque ni Comisiones Obreras aceptaba ese preacuerdo que ellos han firmado, que eran 745 despedidos y una rebaja salarial de un 18, en caso de Santa Perpètua llegaría hasta un 30. Ara, tot i haver de patir condicions dures com les d'avui, la plantilla pensa continuar amb la vaga fins a arribar a un acord que compleixi amb les seves demandes. Sí, sí, hasta que no venga una propuesta que en asamblea decidan los trabajadores aceptarla, seguiremos aquí. Yo creo que la Inspección de Trabajo de Madrid tendrá que tomar medidas porque era la propuesta suya. Y entonces, a ver qué propuestas nos traen de nuevo. Nosotros estaremos aquí hasta que se reduzcan al mínimo los despedidos y el mínimo de rebaja salarial, porque el año pasado sufrimos un 25 a un 45 de pérdidas. La única planta de Panrico de tot l'estat que està aturada és la catalana, i és que és la més afectada pels acomiadaments. A Santa Perpètua la xifra arribaria al 43% del total de la plantilla. I com cada dilluns, temps ara per fer un repàs al més destacat de l'actualitat esportiva del cap de setmana. Ho fem, com és habitual, acompanyats del nostre company, del Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. I avui em sembla que arribes amb la motxilla carregada, eh? El que la pluja ens ha deixat... Carregada, amb un ampli bloc esportiu, amb hoquei masculí, hoquei femení, waterpolo masculí, waterpolo femení, polèmica arbitral al waterpolo. Però comencem amb futbol i amb un Terrassa que, tot i la derrota, però es col·loca en places de play-off. Qui ho diria, no? Després del resultat d'ahir, sí, sí. Torna després d'unes setmanes a aquesta zona privilegiada entre els quatre primers, tot i que no va fer un bon partit a Cornellà, ho expliquem. El Terrassa va sumar aquest diumenge la quarta derrota a la Lliga, tot i avançar-se en el marcador amb un gran gol de Gallera. Els de Miqui Carrillo es van deixar remuntar pel Cornellà. Al final 2-1, i el més sorprenent de tot, els agarencs pugen un esglaó i es col·loquen en zona de play-off. El Terrassa ha sumat aquest diumenge la quarta derrota de la temporada després de perdre per 2-1 amb el Cornellà. Els de Miqui Carrillo han merescut puntuar, però s'han deixat remuntar pel rival quan aquest jugava amb 10. Tot i la derrota, els agarencs escalen un lloc a la classificació. Són quarts i tornen a posicions de play-off gràcies al seu millor gol a baix respecte a Rubí i al mateix Cornellà. Primera part molt equilibrada, amb ocasions per a tots dos equips, però sense gols. Héctor, en un xut llunyà, s'ha trobat amb una molt bona aturada de José. Els del Baix Llobregat s'han mostrat molt perillosos a pilota aturada i el travesser ha evitat el gol local en els primers temps. La segona meitat no ha pogut començar millor per als interessos del Terrassa, ja que una gran acció personal de Gallar ha acabat amb l'únic gol dels de Carrillo. A més, el Cornellà s'ha quedat en inferioritat per l'expulsió de Pelegrí. El partit es posava de cara per al Terrassa, però els locals han tingut fent la victòria. Un penal de Sergi Pérez a Matamala ha acabat amb el gol de l'empat, obra de Cazorla en el minut 67. I 11 més tard, i a la sortida d'un córner, el Cornellà ha mostrat el seu potent joc aeri. El seu capità, David García, ha capgirat el marcador. Una llàstima, no diria jo, una llàstima. Vejo que quan el partit el teníem més controlat i millor amb 0-1, amb ells amb 10, bueno, doncs amb dos pilotes parades, un penal i una falta en un córner, que són molt poderosos a la pilota parada, doncs se'ns va un partit que... que jo penso que podria haver sumat, podria haver guanyat. No hi ha més, que l'equip ha treballat molt, ha lluitat molt per sumar una victòria, que ha sigut una victòria molt important. Diumenge el Terrassa rebrà el Sant Boià a l'Olímpic, un dels equips més en forma a les últimes jornades.
Per la seva banda, el Sant Cristóbal va empatar a 3 al camp del Guíxols i el Nàstic Japan no es va jugar per les condicions del terreny de joc a causa de la pluja. Sí que es va disputar la setena jornada a la divisió d'honor masculina d'hoquei. El Club Agara continua líder, però va cedir el seu primer punt en empatar 2 contra el Complutense. L'Atlètic, per la seva banda, va golejar el tenis a domicili. El Club Egara ha posat punt i final a la seva imbatibilitat, cedint el primer punt de la temporada davant el Complutense. Els madrilenys han demostrat per què són l'equip revelació de la Lliga, en empatar a 2 al Pla de Bonaire. Tot i això, els de Patricio Quinan continuen líders en solitari, amb 13 punts. Els ratllats han tingut com a gran hàndicap la lesió de Pepe Romeu, i això ho han notat en les jugades de penal. L'exjugador de l'Atlètic, Maxi Falchioni, ha avançat el conjunt de José Brassa en el minut 11, però Claudi Quera ha establert l'igualada 8 minuts després. Josep Ferrés ha posat la bola dins l'àrea i el davanter agarenc ha desviat la seva trajectòria fent l'1-1. La falta de punteria dels davanters de l'Egara ha evitat que marxessin al descans amb avantatge, però també el Complutense ha pogut fer el segon des del punt de penal. En el segon temps, els dos equips han incrementat la seva presència en atac. Maxi Falchioni ha tornat a posar per davant els visitants en el minut 43. A partir de llavors, els de Quinan han posat setge a la porteria madrilenya, fins que Claudi Quera, de nou, ha fet l'empat a 5 minuts per al final. Hi ha hagut temps per aconseguir el gol de la victòria, però aquest no ha arribat. Estoy contento más que nada por la reacción, pero no por cómo lo hicimos. Sí, dejamos el primer tiempo, la verdad que no nos dedicamos, jugaron mucho mejor ellos que nosotros. Tácticamente en el primer tiempo también nos superaron. Y bueno, el resultado creo que al final es, por ocasiones, podríamos haber ganado nosotros, pero creo que es justo y merecido el resultado. Per la seva banda, l'Atlètic ha superat 1-5 el tenis de Santander i continua tercer amb 12 punts a un de l'Egara. I a la categoria femenina, poc premi pel bon partit que va fer el Club Deportiu Terrassa a les Pedritxes. Al final, però, derrota per 0-1 contra el Club de Campo. Mateix resultat per la Gara a casa de la Real Societat, mentre que l'Atlètic va guanyar 1-2 al tenis. El Club Deportiu Terrassa no abandona la penúltima posició de la taula classificatòria. Aquest diumenge ha sumat la sisena derrota de la temporada després de caure per la mínima 0-1 amb el Club de Campo. Un resultat, però, injust pels mèrits realitzats per les agarenques al llarg de tot el partit. Mariona Garrido, amb les seves aturades, ha evitat que el conjunt madrileny s'avancés en el marcador en el primer quart d'hora. Les noies d'Alejandro Ayabarrena, però, també han disposat d'ocasions, sobretot des del punt de penal, però un cop més no han tret profit d'aquest tipus de jugada. El descans ha arribat sense gols. En el segon temps, el Club de Campo ha incrementat la seva pressió en defensa. Pràcticament, el Club Deportiu Terrassa no ha aparegut en atac, ja que s'ha hagut de defensar davant de les arribades del seu rival. Al final, Chloe Watkins ha fet l'únic gol del partit en transformar un penal córner a 10 minuts per al final. El conjunt de les Pedritxes ha pogut empatar, però la portera visitant ho ha evitat. Creo que el resultado no refleja el contenido del partido, ¿no? Fue un partido muy igualado, muy parejo, se definió por un penalti que ya le supieron aprovechar, nosotros los que tuvimos no. Pero las chicas realmente dieron un paso muy importante a nivel anímico, ¿no? Hoy había dos resultados, el deportivo y el anímico. Y creo que el anímico lo superamos sobresaliente, ¿no? Y eso es lo que nos va a salvar, lo que nos va a dar aire para poder luchar lo que tenemos que luchar, ¿no? També ha sumat una nova derrota, la quarta de la temporada, al Club Egara, que ha caigut per la mínima 1-0 al camp de la Real Societat. Les del Pla del Bonaire són setenes. Un lloc per sobre es troba l'Atlètic, que ha superat per 1-2 el tenis a domicili. Més coses. Toca repassar la jornada de waterpolo. Quart triomf consecutiu pel Club Natació Terrassa. Aquest dissabte va superar clarament el Navarra per 11-4. Amb aquesta victòria, els de Dani Nart ja són tercers. El Club Natació Terrassa no ha tingut problemes per superar el Navarra per 11-4, en partit corresponent a la cinquena jornada de la divisió d'honor masculina de waterpolo. Amb aquesta victòria, combinada amb la derrota del Catalunya enfront al Mataró, els homes de Dani Nart es col·loquen tercers, amb 12 punts. El Natació ha fet un partit molt seriós en defensa, però li ha faltat major definició en atac per deixar-lo encarrilat en els primers dos quarts. Al descans, els agarencs guanyaven per un marcador molt curt, 3-0, amb gols d'Òscar Aguilar, Sergi Mora i Ricard Alarcón. Un parcial de 4-1 en el tercer període ha acabat encarrilant el triomf dels terrassencs. Sergi Mora, molt resolutiu en el llançament, un penal d'Òscar Carrillo i dues accions d'Ivan Gallego i David González no han donat opcions als visitants.
El partit d'avui era un partit que evidentment a casa no se'ns podien escapar els punts. Nosaltres l'hem jugat molt seriosos, des de defenses a l'atac. Hem generat moltes ocasions de gol. El que passa és que si alguna nota negativa té aquest partit és precisament és que no hem tingut molta solvència a la de marcar aquestes ocasions. No hem sigut l'eficient que és necessari ser en partits que després seran necessaris. Diumenge, el Natació visita l'Helios de Saragossa. I en categoria femenina, un mal arbitratge va impedir que el club Natació Terrassa assumís la segona victòria. Empat a 12 amb el Saragossa en un partit on es van reclamar dos penals al Natació i on es va concedir un gol a les aragoneses que no va acabar entrant a la porteria. No és d'estranyar, doncs, que a les files agarenques hi hagués indignació al final del partit. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa ha empatat a 12 amb el Saragossa en la quarta jornada de Lliga, un partit que ha estat marcat per l'actuació arbitral de la parella formada per Sergio Jiménez i Yolanda Ruiz, que a instàncies del Natació ha estat clau en el desenllaç final. Màxim equilibri al llarg de la primera part, amb dos equips molt encertats en atac. Les aragoneses, que encara no havien puntuat en la competició, han agafat dos gols d'avantatge en els primers minuts, però l'equip de Xavi Pérez ha reaccionat bé. Des de l'arc, Gemma Gutés ha estat imparable amb 5 gols, mentre que Raquel Roldán, des de la boia, ha contribuït amb les seves 4 dianes a que el seu rival no marxés al marcador. El descans arribava amb 5-6 per al Saragossa, una diferència que s'ha mantingut fins al tercer quart. En aquest moment han arribat les jugades polèmiques del partit, amb la concessió d'un gol a les visitants que no havia entrat i dos clars penals a l'àrea del Saragossa que els col·legiats no han volgut xiular. L'últim en els darrers segons, que podia haver significat el gol de la victòria garenca. El tècnic del Natació no s'ha mossegat la llengua. Ja em vaig amb una sensació molt dolenta, i no de les meves jugadores, que jo crec que s'han buidat, sinó de l'arbitratge que hem tingut avui. Jo crec que dues persones no ens poden influenciar d'aquesta forma o no ens poden espatllar tot el treball que portem fet d'una setmana i que perquè aquestes dues persones decideixin que nosaltres avui hem de guanyar els 3 punts, no els guanyem. I jo crec que això ens ho hauríem de mirar, que ens hauríem de mirar bé, perquè gent així no pot pitar una divisió d'honor que tanta gent hi dedica tants esforços, tant econòmics com professionals, i aquestes nenes no es mereixen avui marxar del partit amb la sensació de que se t'escapen 2 punts que no t'haurien d'haver marxat. El Natació, 8è amb 5 punts, visita dissabte l'últim classificat, el Navarra. I acabem els esports amb imatges de la primera jornada de salut i activitat física organitzada pel Centre Excursionista de Terrassa. Aquesta ha servit per presentar l'esport com a eina terapèutica i preventiva en algunes malalties. Com treballa molt, moltes hores, només lliure... Mostrar la relació entre la salut i la pràctica regular de l'esport. Aquest ha estat l'objectiu de la primera jornada de salut i activitat física que s'ha celebrat aquest dissabte a Terrassa, al casal del barri de Sant Pere. Durant tot el matí hi ha hagut diverses conferències de metges especialistes en diferents àmbits. La jornada, organitzada pel Centre Excursionista de Terrassa, ha servit per presentar l'esport com a eina terapèutica en algunes malalties. Com que hem vist que l'esport té molts beneficis amb les persones sanes, però també amb les persones amb malalties, hem iniciat un programa en el Consorci Hospitalari de Terrassa, en el que els malalts que han patit un càncer de mama o un càncer de còlon, malalts ja post-tractament, lliures de malaltia, s'ha iniciat un programa d'exercici físic en el mateix hospital, sobretot encarat a millorar la qualitat de vida d'aquests malalts. El metge de família del Cap Rambla, Daniel Panyart, ha mostrat l'activitat física com a instrument per prevenir i controlar diverses malalties. Ajuda a controlar tots aquests factors de risc cardiovasculars que tothom coneix, que a vegades pensem que només se solucionen amb pastilles com la diabetes, el colesterol, la hipertensió, problemes, patologies que pràcticament té un percentatge molt alt de la població i que gairebé fins ara gairebé no es coneixia massa que l'activitat física pot ajudar i molt a controlar aquest tipus de factors. Panyart ha alertat dels riscos de córrer sense una prescripció mèdica i ha remarcat que l'esport no ha de ser extrem, sinó que ha de ser saludable. Doncs ja saben, fer esport o fer activitat física és una bona eina preventiva, Òscar, per evitar aquest tipus de malalties que ens parlaven ara mateix. Doncs sí, i molt recomanable. I tant. Joan, moltíssimes gràcies i fins demà. Adéu. Que vagi bé.
Aquest diumenge, els Minyons de Terrassa han celebrat la Diada de la Colla. Malgrat la pluja, els Malva han fet una bona actuació. Al Raval de Montserrat han aconseguit carregar el 5 de 9 amb folre, un castell, però, que no han pogut completar. Els Minyons de Terrassa han celebrat la seva diada aixecant el 5 de 9, però sense poder descarregar-lo en una jornada passada per aigua. La pluja no ha impedit, però, que l'actuació se celebrés al Raval de Montserrat. La colla local ha començat la jornada plantant a plaça el 3 de 9, un castell molt segur i que ha donat confiança per afrontar la construcció estrella de la diada, el 5 de 9 amb folre. Els Malves l'han carregat sense massa problemes, però quan semblava que ja el descarregaven, el castell s'ha acabat trencant. El cap de colla dels Minyons, Màrius Boada, s'ha mostrat content, tot i no haver pogut completar el castell. Satisfet, som molt exigents, i sempre volem una mica més, però satisfet perquè hem pogut finalment carregar el 5 de 9, que amb una mica més el podríem haver descarregat, però llavors aquí ens ha condicionat una mica la caiguda perquè la cotxadora del Pilar s'ha fet mal, després hem de fer el Pilar de 8, no ha pogut ser, i hem hagut d'afluixar, però bé, però de totes maneres content perquè al final la colla està creixent. A la tercera ronda, condicionats per la caiguda, els Malves han descartat el Pilar de 8 i han descarregat finalment el 4 de 8. Per finalitzar l'actuació, els Minyons han aixecat dos pilars de 5. El cap de colla ja pensa en nous reptes de cara a la temporada que ve. Jo crec que la colla s'ha transformat molt aquest any i està cada vegada millorant els castells. Són una colla molt jove, en veritat, i jo crec que de cara a l'any que ve tenim un futur espectacular. Els Minyons de Terrassa han estat acompanyats a plaça pels castellers de Barcelona i els castellers de Sants. Els primers han descarregat el 5 de 8, el 4 de 8, el 3 de 8, han intentat sense sort el 3 de 9 amb folre i han acabat l'actuació amb el Pilar de 5. Per la seva banda, els castellers de Sants han marxat de Terrassa amb una actuació perfecta. Han plantat el 4 de 9 amb folre, el 3 de 9 amb folre, el 4 de 8 amb l'agulla i el Pilar de 7. El dia abans, dissabte, la pluja ha fet novament la guitza i ha obligat a traslladar la vigília de la diada de la plaça Vella a la plaça Vapor Ventalló. Allà, els Minyons han aixecat un 5 de 8, un 2 de 8 amb folre, un 3 de 8 i el Pilar de 7 amb folre. Doncs és tot amb castells. Arribem al final. Serà fins demà. A la mateixa hora, més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.